no pujar damunt d'un escenari, sinó que estàs a peu pla, i que és més de tu a tu, no? Ara crec que estàs vivint aquest problema, jo faria això, no? O faria no, i la gent veus que no, no, que de seguida vol participar i dir la seva, i al principi ens miren amb una cara, volen dir, bueno, jo vinc a veure la peça, vinc a veure què fan, i després no diràs, ja m'ho pensaré, no? Els hi veus dibuixat això, no? Els ulls, però després veus que la gent vol intervenir, vol dir coses, s'ha sentit identificat en aquells moments o en alguna de les situacions, i bueno, jo veig que tothom està molt, molt, molt motivat. Després. Que estigui la dona rural, té molt a veure que sigui una obra lleidatana, en aquest cas, amb actors de Lleida, o és sí, perquè s'apropava el dia de la dona i llavors va No, com t'explicava, les notícies han corregut molt de pressa i vam triar aquest tema, perquè havíem d'això, havíem de quedar per muntar una peça i vam dir, proposeu temes. I vam proposar, i per què no la dona al món rural? Per què? Perquè tots, o gairebé tots, som de municipis d'aquí prop de Lleida i potser estem reflectint en part de coses que hem vist a la nostra casa. Ara que ningú es pensi que a cadascuna de les nostres cases passen aquelles situacions, perquè no. I va sortir aquest tema i la idea mateixa de crear un col·lectiu és aquest treball en xarxa, és de no és un grup tancat, sinó que ara hem tractat la dona en el món rural, però segurament el que volem fer és pues, tractar amb joves, tractar amb persones d'altres nacionalitats, però no només fer peces sobre aquests temes, sinó que siguin aquestes persones, anar a buscar persones d'aquests col·lectius per a que facin la peça. És aquesta idea més enllà d'una companyia. O sigui, ara vosaltres sou els actors els que us fico, però en aquest cas el Joker seria el que podria doncs, moure una mica les peces i dir, a veure, tu faràs d'això, tu faràs d'allò altre, anem a fer una obreta? No. El Joker és el, diríem, l'animador de la sessió de Teatre Fòrum. És a dir, nosaltres presentem aquesta peça i en aquest cas jo faig de Joker perquè a l'hora de que, quan vam crear la peça... Amb la teva veu i la teva presència imposes. Ho vam establir així, però jo només proposo, llavors el públic comença... Tu saps que a mi m'agrada molt enraonar i m'he de frenar perquè, clar, moltes vegades voldries adreçar la gent a buscar quin personatge pot aportar més solucions i quin no. Però és en aquesta peça que jo faig de Joker, en una altra igual faré d'oprimit o faré d'opressor o no faré res, vull dir, de fet, com deia el Víctor, penso que és molt interessant el poder treballar amb grups i amb col·lectius, que ells mateixos creïn la peça i que allí hi hagi gent que pugui instaurar aquest debat, de fer el que faig jo i fer el que fan ells. Sí, donar aquestes eines i a partir d'aquí. Per cert, quanta gent sou a la comunicativa? Som nou, però amb la idea aquesta de expandir el col·lectiu, altra gent que ha fet els cursos, gent que ve a veure'ns i ens comenta m'encanta, ho trobo una eina absolutament útil, conec un grup de dones on li podríeu anar gent que... tot això de fer una taca d'oli. Exacte. Gent que també pregunta, i com puc participar, de quina manera puc fer jo per intervenir en tot això. Bueno, de moment nosaltres ara ho estem gestant i ja ens ho trobarem. Dins de totes aquestes notícies que estem generant, el que volem fer, i una de les primeres coses que vam dir és, això s'ha de multiplicar, i ja tenim com programades o tenim ideades unes jornades al juny sobre Teatre dels Oprimits i les Oprimides aquí a Lleida. Estem parlant de fer una sèrie... Escolta, sí que proliferant aquell dia al Belda. Molt, escolta, jo no molt, sé molt, que molt, que... molt. Bueno. Perquè... O sigui, hem creat un correu electrònic monstre, i un blog, i aquell correu quin electrònic, blog, el blog és ctolacomunicativa.blogspot.com. Sí, blogspot.com. És igual que el nostre, Cafeïna, sí. Lleida Televisió. Sí, exacte. Per això és el mateix, Companyia Teatre de l'Oprimit, La Comunicativa, blogspot.com. Molt bé, i a partir d'aquí la gent ja pot entrar, veure, conèixer com funciona, i si té doncs, dubtes... Inquietuds, propostes... Bueno, estem oberts a treballar amb la gent i amb els col·lectius que ens ho demanin. Doncs escolta, jo crec que queda pendent una altra visita de cara a les jornades, perquè haurem d'explicar i que la gent que tingui inquietuds que pugui conèixer-les, que pugui anar i... Dona igual que no estigui vinculada al teatre, no? Per què? La gent? Sí. De fet, els primers tallers que es van fer hi havia educadors socials,
que van entrar i van veure, que després no han pogut continuar per diverses raons, però que pensen que... És que, clar, utilitzar el teatre com una eina d'intervenció social t'amplia tots els àmbits, és a dir, el teatre és gairebé l'excusa, no? Podria ser la música, o podria ser el ball, o podria ser la dansa, o podria ser la plastilina. L'excusa era aquesta, de poder parlar, dialogar, i moltes vegades per trencar aquest gel, doncs és una bona oportunitat, no? Sí, i per començar a aconseguir que els grups de persones que per qualsevol causa estan oprimits puguin començar a tenir poder per parlar-ne, per trencar aquestes opressions i per fer-se forts. Què és el que més t'ha costat de fer aquest tipus de teatre, Anna? El que més m'ha costat... Bueno, el personatge que faig jo és un personatge oprimit, i m'ha costat una mica. I mantindre't després al personatge quan les persones pues, te pregunten coses i volen saber, no? Posar-te en lloc d'aquest personatge. Però, de fet, te podria dir que... És que he disfrutat molt, estic disfrutant moltíssim. I veure que les persones tenen moltes ganes de dir coses i que la gent que veu l'obra i que hi participa després marxa i durant 3 dies parlen de lo mateix, doncs és molt gratificant. A mi m'ha... Bueno, no ho sé, hi ha coses que m'han costat, sí. Hi ha coses, bueno, com sempre, però bueno. I tu, Víctor? En aquest cas faig el paper totalment contrari, jo sóc l'opressor. Sí. I a part d'ella, el primer és la meva filla, i per desgràcia no costa mantenir el personatge, perquè potser tenim més referents de persones opressores, el que sí que costa és donar arguments quan et puja a substituir una persona, doncs substitueix a l'Anna, i et comença a fer preguntes que l'Anna com a personatge no et fa, i veus que com a opressor només tens 2 respostes. O cridar, que és la violència, o el silenci, que és ignorar-la. Però et quedes sense arguments, i és genial, perquè veus que... Sí, a veure, és genial perquè veus que rere la violència no hi ha moltes justificacions. Ara falta tu, Jaume. A mi m'ha sigut molt difícil fer de Joker, de moderador, perquè jo sóc una persona que enraona molt, i el fet de posar-me allà davant i només fer preguntes i deixar que sigui el públic el que entre ells estableixen diàlegs i no voler-los guiar, això és com... Saps? La feina que s'ha de dir... Hi ha moments i dius, espera, que em canvio. Sí, que penses, bueno, ara m'assentaria allà el públic i diria, no sé què, aquell podria fer d'aliat, aquell... Però clar, és així. És a dir, nosaltres no hem de donar cap solució. Nosaltres l'únic que fem és presentar el conflicte i demanar que la gent del públic, els espectadors i les espectadores comencin a establir diàlegs, ponts de comunicació, d'aquí el nom de la comunicativa, que puguin ser possibles maneres de que aquell conflicte es faci present i que amb el fet de parlar-ne pugui ser un començament de solució. I una manera també de desfogar-se, no? Segons quin és, en aquest cas, el personatge de la dona oprimida, no? També tenir una via d'escapament. Gràcies per haver vingut. Veus que no estava tan malament? Ara ja quedaries tota la tarda? Sí, ara sí. Víctor, fins la propera. Molt bé, moltes gràcies. Jaume, molt bé. Fins aviat. Gràcies, sempre que vulguis. Oi, això és casa teva, ja ho saps. I volem ser persones interessants. Això és la petició, ja ho sabeu, ja ho sou. Vull dir, ara, l'única cosa és que el Francesc ja ho saps. Havia de ficar un títol a la secció, li va ficar aquesta, però ja estarà fàcil, era fàcil. Fem una darrera pausa per la publicitat i a la tornada li donarem la benvinguda al Ferran Grau perquè té... Una persona interessant? Sí, és un dels personatges del Canto sense vergonya. D'aquí un moment ho veurem.